L'Ajuntament recuperarà la concessió del complex esportiu de les Palmeres, actualment en mans de la Fundació del Terrassa Futbol Club. Així ho ha decidit el Tribunal Superior de Justícia, que obliga a l'entitat a pagar el cànon establert de més de 24.000 euros per l'explotació d'aquest equipament. L'estació espacial Mir va ser un referent del programa espacial primer soviètic i després rus durant els anys 80 i 90. Es va convertir, de fet, en la primera estació espacial habitada de forma permanent. Va estar en funcionament, va acollir 104 cosmonautes, ara, però, es pot tornar a visitar i sense necessitat d'embarcar-se a la Soyuz. Una rèplica de dos mòduls de la Mir s'exposa al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya en una mostra que uneix cinema i astronàutica. Diversitat d'arts escèniques per arribar a tota mena de públic i de totes les edats. La nova programació del Centre Cultural compta amb 29 espectacles a partir del mes de febrer i fins al juliol, amb concerts, musicals, tributs, espectacles familiars i dansa. Bona tarda. És un litigi que ve de lluny, de fa molts anys. Estem parlant del complex esportiu de les Palmeres. Ara l'Ajuntament de Terrassa recuperarà la seva concessió en mans fins ara de la Fundació del Terrassa Futbol Club, amb qui manté oberta una batalla judicial arran la implantació d'una quantitat econòmica mensual per l'ús del terreny de titularitat municipal. L'Ajuntament recuperarà la concessió del complex esportiu de les Palmeres, actualment en mans de la Fundació Terrassa Futbol Club. Així ho ha decidit el Tribunal Superior de Justícia, que obliga l'entitat a pagar el cànon establert de més de 24.000 euros per l'explotació d'aquest equipament. Tot i que l'Ajuntament vol garantir l'activitat del JAVAC a les instal·lacions del Terrassa Esports, alhora també exigeix a la Fundació el pagament del deute, que ja suma més de 3 milions d'euros, tal i com ara dicta la sentència. La Comissió Informativa de Promoció Econòmica d'aquest dimecres ha donat llum verda al final de la concessió i la recuperació de les instal·lacions, dos camps de futbol, 10 pistes de pàdel i el centre Terrassa Esports. Tot i que el conflicte ve de lluny, l'Ajuntament vol garantir l'activitat del JAVAC a les Palmeres amb unes noves condicions per un futur esperançador de l'esport a la ciutat. D'altra banda, el pròxim ple debatrà el pla director de l'esport, un projecte que arriba de l'anterior mandat i que ara s'aprovarà amb el vistiplau de tots els grups. Es tracta d'un document que radiografia en quin punt es troba l'esport a la ciutat, més enllà d'un inventari dels equipaments. El document parla de les gairebé 300 entitats esportives que hi ha a la ciutat, de l'esport federat i l'escolar, del lleure i de la salut, i de l'esport com a motor econòmic i de projecció de la ciutat. Un pla integral per cuidar l'activitat esportiva com es mereix en una ciutat del nivell de Terrassa. D'altra banda, la Comissió de Promoció Econòmica ha ratificat l'obertura de dos concursos per accedir a dues places directives a l'entorn del teatre. Es tracta de trobar una persona per dirigir el Terrassa Internacional Noves Tendències, el TIN, i una nova plaça per dirigir el remodelat Centre de Creació d'Arts Vives, vinculat a l'antic Centre d'Arts Escèniques, el CAET, i que engloba a tot el sector de la programació teatral. Finalment, Terrassa optarà una subvenció europea de 5 milions d'euros per desenvolupar el Terrassa Plastic Free Platform, un projecte amb la UPC, el Leitat i d'altres entitats. Es tracta de desenvolupar solucions innovadores que permetin reduir la presència del plàstic en els residus urbans i les aigües residuals. Canviem de tema. Els interessats en la cursa espacial tenen ara l'oportunitat de conèixer ben de prop l'estació espacial Mir. El Museu de la Ciència acull una rèplica dels dos mòduls en una mostra que uneix cinema i astronàutica. Es diu Una mirada a l'espai. L'estació espacial Mir va ser un referent del programa espacial primer soviètic i després rus durant els anys 80 i 90. Es va llançar a l'espai el 1986 i es va convertir en la primera estació espacial habitada de forma permanent. Durant els 13 anys que va estar en funcionament, va acollir 104 cosmonautes i va servir de referència per la construcció de l'estació espacial internacional. El 23 de març del 2001 es va desorbitar i es va desintegrar sobre l'oceà Pacífic. Ara, però, es pot tornar a visitar i sense necessitat d'embarcar-se a la Soyuz. Una rèplica de dos mòduls a la Mir s'exposa al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya en una mostra que uneix cinema i astronàutica. De fet, la rèplica prové de la pel·lícula Sergio i Sergei i està feta amb material aeronàutic soviètic. Per sort, per la temporalitat de l'estació, realment hi havia moltíssima documentació, molts referents, referències de material,
materials, documentació gràfica, planells... Vam poder accedir a moltíssima documentació i el gran repte va ser aconseguir materials originals per poder fer una rèplica exacta a tamany real. En la reconstrucció dels dos mòduls es recrea la sensació claustrofòbica i de confinament que tenien els cosmonautes, com dormien i com treballaven en un espai estrictament funcional sense renunciar als petits plaers quotidians, com fer exercici o escoltar música. A banda, l'exposició Una mirada a l'espai, cinema i astronàutica compta també amb plafons que repassen les pel·lícules més emblemàtiques sobre viatges a l'espai. El cinema apareix a l'època industrial i, per tant, lliguem cinema, industrialització i amb un fet que és inherent des de la revolució científica, que és la descoberta de l'espai, el voler anar més enllà de la pròpia Terra. L'exposició es completa amb diversos interactius sobre les estacions espacials i la seva utilitat en l'àmbit científic. Us parlem ara del Centre Tecnològic Laïtat. Està participant en un projecte europeu que estudia el valor dels insectes per la dieta i la producció d'aliments. El seu objectiu és el de donar resposta a una futura necessitat alimentària dels insectes davant la previsió que l'any 2050 hi hagi al món més de 9 bilions en B de persones. El Centre Tecnològic Laïtat, a través de la seva seu situada a Vilanova del Camí, a l'Anoia, participa des del passat 1 d'octubre en el projecte Sucing Chain, destinat a investigar la producció d'insectes com a font proteica de qualitat per a l'alimentació animal i també humana. El projecte compta amb un consorci multisectorial dins del qual Laïtat participa en el processat de larves per l'obtenció de farines proteiques. Laïtat és un centre tecnològic català que té diferents seus al territori, a Catalunya, i una de les seus és aquí a Vilanova del Camí, on treballem el grup de biorecursos i tecnologies agroalimentàries. A aquest grup estem focalitzats en tot el que és les tecnologies d'extracció i conversió per l'obtenció de compostos actius procedents de diferents fonts, procedents de residus agroalimentaris, però també treballem amb fonts alternatives com ara les microalgues o els insectes. Llavors, a partir d'aquests biorecursos, nosaltres n'extraiem fraccions d'interès, compostos actius, per desenvolupar nous ingredients. Ingredients alimentaris, per alimentació humana, per alimentació animal i també per nutrició vegetal. Els insectes estan considerats com el nexe que falta dins el sistema alimentari per arribar a una economia circular que permeti fer front, de manera sostenible, al constant creixement de la població mundial. Les estimacions calculen que l'any 2050 hi haurà més de 9 milions de persones al planeta, una xifra que comportarà una demanda més elevada d'aliments. Plou sobre mullat. El col·lectiu Marea Blanca ha tornat a denunciar l'actual situació de la sanitat pública a Terrassa. Ho fa a través d'una instància adreçada a la Generalitat on carrega contra la gestió de Mútua, la qual, segons sempre aquesta plataforma, ofereix el pitjor servei de sanitat pública de Catalunya. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa ha presentat una instància al CatSalut per saber amb detall la gestió de Mútua Terrassa emparant-se en la llei de transparència del 2014. La plataforma anomenada Marea Blanca considera que Mútua ofereix el pitjor servei de sanitat pública de Catalunya i això es tradueix, diu, en cues d'espera d'entre 30 i 60 dies per ser visitat al metge de capçalera, amb amuntegaments a urgències, visites ràpides i deficients i professionals estressats i mal pagats. Sabem que Mútua, això ho sap tothom, dona la pitjor assistència sanitària de tota Catalunya. Llistes d'espera impresentables, l'assistència indigna a les urgències. Això ho sabem i sabem que com a contrapunt, Mútua, la seva privada, cada dia va creixent cada dia més i més. La instància presentada demana concretament informació del contracte de prestació de serveis entre CatSalut i Mútua, el llistat de proveïdors, el lloguer que paga per l'edifici del passeig, el pressupost destinat al concert sanitari amb Mútua, protocols d'actuació davant de les queixes dels usuaris, informació real de les llistes d'espera i informació sobre el document que autoritza l'ús del subsol per travessar el carrer del Castell fins al pont del passeig. Que ningú se li passi pel cap de dir «Oh, però és que la Mútua és una empresa privada, si vol no et dona la informació». Mentida. La llei deixa molt clar que la gestió pública d'un servei, faci qui faci aquest servei,
té obligació de donar aquesta informació. Maria Blanca ha explicat que les llistes d'espera a Mútua dupliquen, en molts casos, les de l'altra empresa contractada pel CatSalut a Terrassa, el Consorci Sanitari. La plataforma atribueix aquesta diferència al desviament de recursos públics a la vessant privada de Mútua. El primer taxi elèctric ja circula pels carrers de Terrassa. El seu propietari ha decidit apostar per la tecnologia més neta i espera recuperar la inversió feta en un període de 5 anys. Des del 29 de novembre està operatiu el primer taxi 100% elèctric de Terrassa, un Tesla model S100 Dual Motor que té 610 quilòmetres d'autonomia. El seu propietari Jordi Masip, taxista des de 1992, ha invertit en aquest vehicle 89.000 euros i espera amortitzar-lo en uns 5 anys. Perquè, tot i que la factura de la llum serà elevada, uns 100 euros mensuals, s'estalviaran molts diners en combustible. Però el principal motiu per apostar per aquesta tecnologia és complir amb els criteris ecològics. És un cotxe que no contamina gens, zero emissions, i aquesta és la idea, no? D'estalviar molts diners en combustible i ser ecològic. És una aposta i, bueno, és arriscar. No sabem el futur el que passarà, si seran híbrids, si seran... No ho sabem, no? Però que possiblement siguin molts cotxes elèctrics també. Aquest vehicle porta pocs dies baixant la bandera a la nostra ciutat. Masip explica que l'Ajuntament li ha facilitat molt els tràmits d'homologació. D'aquestes característiques hi circulen 12 a Barcelona i un més a Sabadell des de fa un any i mig. Terrassa té ara un total de 94 taxis. A partir de gener de 2020 ja no s'atorgaran llicències noves a vehicles dièsel. Hauran de ser híbrids de gas o elèctric totalment. Per això el sector avisa que faran falta punts de recàrrega ràpids a les parades. De moment a Sant Cugat n'hi ha un que en mitja hora torna a omplir la bateria totalment. L'Associació Flamenca Andalusa, Rosi Ugal, ha presentat aquest migdia a l'alcalde Jordi Ballart al 6è Festival Benèfic El Sueño de Aarón. Ha estat en una trobada en la que també hi ha participat les regidores Rosa Boladeres, Mònica Polo i Raül Ibáñez. El festival se celebrarà el proper dissabte 14 de desembre al Teatre Principal a partir de les 5 de la tarda. L'entrada serà un donatiu de 10 euros. Els beneficis, com sempre, es destinaran a lluitar contra l'atròfia muscular espinal, una malaltia degenerativa que afecta 4 de cada 100.000 infants. No estás tan niño, se está haciendo cada vez más grande, cada vez tienes más. Sí. Este año me he quedado. La llibreria Sinúsia ha iniciat el cicle Maternar es Político. El cicle es fa fins aquest proper dissabte i inclou una sèrie de presentacions i diàlegs amb la presència de les autores Esther Vives, Laia Asso i Marta Busquets Gallego. Aquest cicle de converses tenen com a repte desbordar el format de presentació de llibre i proposar, en canvi, una sèrie de diàlegs en primera persona que polititzin les maternitats. Així, aquest dimecres ha estat el torn de parlar Laia Asso, la qual ha fet la presentació del seu llibre Ventres de paper, editat per Sembra Llibres. Aquesta primera activitat s'ha fet a la Biblioteca del Districte Segon. Quan heu vist els vostres fills convertits en adults. Bona part de la família terrassenca de futbol s'unirà en les pròximes festes. Ho farà amb l'organització de l'Excellence Cup, una nova competició de futbol inclusiu, amb la presència de més d'un centenar d'esportistes amb capacitats diverses.
L'Estadi Olímpic viurà el dissabte 4 de gener una jornada molt especial. Serà l'escenari de la primera fase de l'Excellent Cup, una nova competició de futbol inclusiu i de classe G i terrassenc, amb la participació de més d'un centenar d'esportistes en capacitats diverses. Tots ells ja formen part de l'estructura d'una dotzena de clubs de la ciutat i de la província de Barcelona. Aquest dijous s'ha presentat aquest nou campionat en una concorreguda sala de premsa de l'Ajuntament amb l'assistència dels seus impulsors, autoritats, representants de les entitats socials i esportives, així com de la Federació Catalana de Futbol. Un dels eixos precisament del nostre programa de govern recull els compromisos del govern amb les capacitats diverses i un dels compromisos essencials és potenciar i és facilitar l'oferta d'activitats esportives a persones amb capacitats diverses. Per tant, aquesta iniciativa que teniu conflueix perfectament amb aquesta voluntat, amb aquest objectiu. Quan fem aquest projecte, pensem en la ciutat de Terrassa. Per què? Doncs, deixem-ho, permetem-ho que digui, és la meva ciutat. He sigut partícip del club de futbol de Terrassa de la meva ciutat, he jugat amb el Sant Cristóbal, al club també de la meva ciutat, em vaig formar al HAVAC, la futbol base, és a dir, que jo em sento un terrassenc a tope. Per tant, per què vam passar en Terrassa? Una ciutat integradora, acollidora, que respecta i valora molts valors humans. Hi participaran esportistes majors de 16 anys que acreditin una discapacitat intel·lectual o de salut mental d'un mínim del 33%. 6 dels 12 equips són terrassencs i estan vinculats a entitats que treballen amb aquest col·lectiu. Terrassa amb Fopar, Sant Cristóbal amb Taina, Javac amb Leura, Maurina Gran Prodis, Camparellada amb Consorci Sanitari i Sant Lorenzo. Els altres clubs que hi competiran són la Penya Blaugrana Sant Cugat, el Cerdanyola, la Fundació Esportiva Grama, la Unió Esportiva Cornellà, el Montmeló i un encara per confirmar. Més enllà del benefici per a aquests esportistes, l'altre objectiu de l'Excellent Cup és que acabi sent una competició regulada per la Federació Catalana. Aquest projecte està condemnat, però condemnat positivament. Està condemnat a ser la primera competició sota un paraigües federatiu, la FEL, la Federació Catalana, units, junt amb el treball que ja porteu fent vosaltres, doncs, d'organitzar la primera competició a nivell catalana que doni inclusió a aquests esportistes. Terrassa acollirà les dues primeres fases. Després de l'Olímpic serà el torn del municipal de Can Anglada al febrer. Les altres dues cites seran a l'abril i al juliol en uns escenaris per concretar, tot i que la voluntat és obrir la competició a altres punts del territori català. Els waterpolistes del Club Natació Terrassa, Alberto Barroso i Agustí Periques, han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per participar en una concentració a Fuencal, a Portugal, del 15 al 23 de desembre. L'estada s'emmarca en la preparació del combinat que dirigeix David Martín de cara al Campionat d'Europa a Budapest, del 12 al 26 de gener. La llista la formen 17 jugadors, entre ells el també agarenc Álvaro Granados, de l'Atlètic Barceloneta. Martín haurà de descartar 4 jugadors abans d'afrontar la màxima cita continental. El Centre Cultural tanca temporada assolint objectius. El 2019 ha fregat els 45.000 espectadors i el 2020 es planteja mantenir-los. Avui ha presentat la programació per als primers mesos de l'any nou. Diversitat d'arts escèniques per arribar a tota mena de públic i de totes les edats. La nova programació del Centre Cultural compta amb 29 espectacles a partir del mes de febrer i fins al juliol, amb concerts, musicals, tributs, espectacles familiars i dansa. Unes propostes que arriben després d'una temporada que ha consolidat una ocupació de sala del 85% i ha arribat als 45.000 espectadors. No tenim una pretensió de créixer, sinó que volem és mantenir això. L'objectiu del Centre Cultural, al final, ja el sabeu, és ser un centre cultural dinàmic, viu, que passin coses, accentuar potser la singularització del que és l'equipament com un referent de la programació de la dansa. La dansa continuarà sent el referent del Centre Cultural durant els propers mesos amb 8 espectacles d'alt nivell, entre els que destaquen el Ballet de Viena, el Ballet Nacional d'Espanya i el Ballet d'Innsbruck. Una de les novetats del 2020 seran els tributs. N'hi haurà 4. ABBA Live TV, Wheel of Queen, l'homenatge a Mecano, Hijo de la Luna i Bruce Springsteen amb Manuel Fuentes. I per als amants dels musicals, Dumbo, Annie i el Doctor Jekyll i Mr. Hyde.
La programació també inclou els concerts de Manu Guix i de Lluís Gavaldà amb Joan Pau Chaves i encara, en l'àmbit musical, el cor canta poesia catalana Living the Requiem i la Simfònica del Vallès amb Stabat Mater. Pel que fa al teatre, els noms destacats són els de Joan Pera, amb El pare de la núvia, Roger Pera, amb Coitus la comèdia, el monologuista Toni Moc, amb Fornic, i Quim Masferrer, amb Bona gent. Finalment, per al públic més familiar destaquen Tortell Poltrona, El pot petit, Els titelles de Pengem Penjam, La màgia de Jorge Blas i el nou espectacle de Brodes Bros. Centenars de nens i nenes han pujat aquest dimecres a l'escenari del Centre Cultural per participar en la ja tradicional trobada de Nadales. Canal Terrassa, de fet, emetrà de forma íntegra aquest acte en la programació de les properes festes de Nadal. Aquest dimecres al matí, com ja ve sent tradicional per aquestes dates, el Centre Cultural ha acollit la 18a edició de la trobada escolar de Nadales. Més de 700 nens i nenes de 8 centres educatius de la ciutat han participat d'un espectacle musical que més tard també serà un programa de televisió. Alumnes d'entre segon i sisè de secundària dels centres d'ensenyament Cultura Pràctica, Bisbat d'Ègara, La Nova Electra, Les Arenes, Liceu Ègara, Lumen, Maria Auxiliadora i Badruna han ofert des de les cançons de Nadal més tradicionals fins a les propostes més innovadores. Una de les novetats d'aquesta edició ha estat la interpretació de la coneguda Nadal a la Santa Nit en tres idiomes diferents, a càrrec de l'Escola Lumen. L'altra actuació destacada ha estat la de l'Escola Badruna, que ha ofert la Nadala marinera amb tocs musicals de vanera. L'alcalde de Terrassa ha fet entrega dels obsequis que la Casa del Llibre ha ofert a cada escola participant. La trobada escolar de Nadales ha estat presentada amb el singular sentit de l'humor d'Oriol Carreras i enregistrada íntegrament pels equips tècnics de Canal Terrassa. Aquesta cantada de cançons de Nadal formarà part de la programació especial de la televisió local per aquestes festes. Durant aquests darrers dies i fins avui es pot visitar Amics de les Arts i Joventuts Musicals l'exposició 60 més escultures. Es tracta d'una mostra retrospectiva de l'obra de Xon Utzet i Badiella. Llicenciada en Belles Arts, en l'especialitat d'escultura, Utzet és des de 1992 professora en l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa. L'exposició és un recull del més destacat de l'artista. Amb imatges de 60 més escultures, acomiadem l'informatiu al dia. Que vagi bé, bona tarda.